Hola, avui us vull presentar una petita joia. Es tracta de Limber, l'agosarada història d'un ratolí volador. Imagineu que heu de fer un dibuix i que només podeu fer servir el color marró. És el que ha fet Torben Kuhlmann, l'autor d'aquesta història. Kuhlmann és un autor alemany. Va estudiar disseny gràfic a la Universitat d'Hamburg i aquest llibre és el seu projecte de final de carrera. Kuhlmann és un apassionat de la història de l'aviació i ha volgut retre homenatge a la figura de Charles Lindbergh, que va ser el primer pilot, era nord-americà, en fer el 1923, gairebé fa un segle, el vol transoceànic Nova York-París sense repostar. Quan va tornar a casa seva, s'havia convertit en una llegenda. Doncs bé, Kuhlmann ha fet que el protagonista d'aquesta història sigui un ratolí. Aquí el teniu. Espera, que us acosto el llibre. Aquí el teniu. En una terra on els ratolins estan sent perseguits i exterminats pels temibles i poderosos mussols, hi haurà un petit ratolí que és capaç de fabricar un avió per fugir cap a Amèrica. Serà molt perseguit pels mussols, però quan arribi a Amèrica s'haurà convertit en un heroi. Bé, d'aquest llibre podem fer diverses lectures. La història de l'aviació, el naixement de la màquina de vapor, amb la història dels invents, la Segona Guerra Mundial, la persecució dels jueus i també podem fer una lectura més íntima, l'afany de superació, la força de voluntat i la capacitat d'esforç. No us perdeu l'obra de Kuhlmann. El llibre està superben documentat. Els artefactes, les ciutats, els vaixells de l'Europa davant de la Segona Guerra Mundial. I si teniu curiositat, quan acabeu el llibre, podeu mirar a la Viquipèdia la vida de Charles Lindbergh. El que hi posa la seva vida, les seves decisions encara fan que aquest llibre sigui més interessant. No us el perdeu, el tenim a la Biblioteca Can Butxosa i ja el podeu venir a buscar. Adeu!